I de tradicions de Setmana Santa que seguim, en aquest cas, gastronòmiques, no podia faltar. Potser que agafem energia, després de veure això. I com s'agafa energia al Quaresma? Doncs menjant bunyols, que és el clàssic dolç d'aquesta època de l'any. Anem a un obrador, l'obrador de la pastisseria del Passeig de Solsona, la Laia Cererols, i ha anat a veure com els fan. És temps de Quaresma i, per tant, és temps de bunyols. Com és el procediment per fer-los? Es posa a bullir la mantega amb la llet. Quan bull, s'hi afegeix la farina i un cop bull tot, remenat, i llavors es tira a l'olla i llavors s'hi va afegint els ingredients que falten, els ous, la llet, fins a aconseguir la massa que desitgem. Un cop tenim la massa, quin és el següent pas? Llavors és ja tenir l'oli a punt, ben calent, a la temperatura que s'hagi de fregir, i llavors pues, ja anar fent els bunyols i anar-los fregint. És un procés relativament ràpid, el de fer bunyols de Quaresma? No, és entretingut, és elaborat. Quins són els sabors que oferiu aquí a la pastisseria del Passeig? Pues, tenim els típics, vull dir, el bunyol de vent, i després els farcits, que és amb nata, trufa, crema. Expliquem com es fan els de vent. Pues els de vent pues els ruixem una miqueta d'anís i llavors pues els posem amb sucre i que es tinguin ben rebossadets de sucre i ja està. Estem en un moment en què les matèries primeres augmenten de preu. Heu notat aquest augment de preu també aquí a la pastisseria a l'hora de comprar les matèries que necessiteu? Sí. S'ha encarit molt totes les matèries. Esther, quins són els bunyols que més demanen al públic de Solsona? Doncs normalment en demanen una miqueta de tots. Ens fan fer unes bandejes variades i bueno, sempre hi ha preferències. La nata sempre surt més que la trufa, per exemple, o que la crema, però bueno, els agrada tot, eh? Ens han explicat a l'obrador que pràcticament oferiu bunyols cada dia, però el públic de Solsona ve més el divendres i el cap de setmana a buscar la seva safata de bunyols? Sí. El cap de setmana és quan es venen més, el diumenge, sobretot. Per tant, és una tradició que segueixen mantenint? Sí. Els bunyols agraden molt. Com és un producte de temporada, sempre té molt, molt d'èxit. Doncs nosaltres marxem de Solsona amb la nostra safata de bunyols de Quaresma. Ai, els bunyols de Quaresma. Ara ens en menjaríem aquí una safata sencera. I tant.